dins d'eixa família nostra, de la família romànica pirenaica, com li vulguin dir, no? Estaríem parlant, per exemple, en zoologia, pues, evidentment, dins dels mamífers pues, estan els fèlids, estan els cànids, no? Diguem que són espècies diferents, però que tenen, evidentment, una relació més estreta, més íntima. I us vaig a fer, per acabar, un experiment. Vaig a posar uns xicotets vídeos en aragonès, en occità i en mallorquí. Diguem que la ciència actual diu que el mallorquí i el valencià són la mateixa llengua i que no només són la mateixa llengua, sinó que són català, i que per contra l'occità i l'aragonès són llengües diferents. Hem de tindre en compte, a més, i això és important assenyalar-ho, que els aragonesos que vingueren en la conquista no parlaven castellà. La castellanització d'Aragó és posterior, parlaven aragonès, era un romans que era, per ser col·loquials, una cosa a meitat de camí, no? Entre el valencià i el castellà, una mescla, no és una mescla, és dir, senzillament que pues, paulatinament les característiques lingüístiques, les isoglosses, van variant. Vaig a fer aquest experiment i a partir d'aquest experiment podem entrar en el debat sobre si s'entenen, si no s'entenen, si són el nostre mateix idioma, si no ho són, si això, si aquesta familiaritat respon a que tots varen vindre de Catalunya o no. I una vegada fet aquest experiment acabarem la xerrada. Vaig a posar-los primer un vídeo en occità. És un occità el més pròxim al nostre, que és l'occità del Llenguadoc. Adiu! Avui els ocells estan presents ben de l'un matí, malgrat que ara comencen a aparèixer els primers nímols per la costa atlàntica i ja s'intuïixen les primeres gotes d'aigua. Mas abans agafarem quelques imatges actuals, per exemple aquesta de Montpellier, on hi ha 17 grats, i veiem que hi ha pas gaire de nímols, i els que hi ha són nauts, és el que fan polir el cel, o aquesta de Bordeu, amb la càmera que agafa la Bastilla, aquí hi trobem ja els primers nímols, que a l'un del cert d'aig seran ja de pluges, malgrat que encara hi plou pas, amb una temperatura de 23 grats. Nosaltres anem fins a la costa provençal, a Nissa, on hi ha 20 grats de temperatura, amb aquesta polida vista de la passada marítima mediterrània, i la darrera, de Pale of Gates, a les vegades occitanes d'Itàlia, amb 21 grats de temperatura. Com a més, amb el satèl·lit, una banda de nivell s'apuntava veient per la Val Grande, i ja les fotografies de darrera hora podem veure com a dintre que no és el país i se desplaça pau a pau cap al centre i a la costa mediterrània on hi arribaran aquestes nits. Per demà aquestes precipitacions partiran cap al centre del país, malgrat que seran pluges febles que localment poden ser moderades per els Pirineus. A l'un de la jornada continuarà el camí cap a la costa de la Provença, mas per reforça i seran de pluges que a la darrera hora de tantos poden caure dèbilament. Malgrat tot, l'eu s'obriran clars, malgrat que aquestes nívols desapareixeran pas encara. Les temperatures d'1 o 3 grats menys que hier se situaran entre els 20 i 25 grats a dues costes i seran un poc mainautors a l'interior d'Occitània, on podran arribar als 27, 28 grats a vilors com a Toulouse o a Clermont. Per això que fa els jocs a venir, el dissabte els nívols seran presents en perdut, malgrat que hi haurà la possibilitat de pluja que serà mainauta si estigui a la costa de Provença. En general, tota la costa mediterrània, malgrat que mai a l'est aquesta serà mai nauta. Dimenge, una altra part de nívols se farà present. S'esperen precipitacions febles al nord de la costa atlàntica i a la resta del país els nívols cobriran el cel, on s'espera pas d'aigua, malgrat que puntualment pot quedar quatre gotes febles aïllades. Les temperatures continuaran a davallar el dissabte del pertot, mas el dimenge remuntaran lleugerament i levantarà la sola escuna, que s'hi mantindran o que també podran davallar un o dos grans. L'oratge en occità. Probablement per a la majoria, per no dir la pràctica totalitat de vostès, serà la primera volta que s'entén parlar en occità. Adiu. Vull els ulleres estar present per de l'humà tima de... Podem pensar què és el que pensarien d'aquest idioma si des de fa 20 anys hi haguera una televisió occitana que pogueren captar les nostres llars tots els dies i hi haguera una ensenyança d'un valencià occitanat en el qual s'anaren incloent paraules, formes de parlar, accent de l'occità. Jo pensé que en una setmana la desgràcia per a l'occità
i la desgràcia per a esta concepció absurda de la catalano... Eixa visió catalanocèntrica de l'existència és que l'occità, per desgràcia, està en extinció. És una llengua que està sucumbint baix la substitució del francès. Però en altres èpoques de la nostra història era una llengua ben viva i era una llengua ben present, inclús en l'època de la Renaixença, eixa germanor que alguns han parlat, de Teodor Llorente en els catalans, era una germanor que no acabava en els Pirineus i que continuava fins a Provença, Frederic Mistral. Llengües germanes, però evidentment ser germans, inclús germans bessons, no vol dir que siguin la mateixa persona. Una vegada feta este primer experiment en l'occità, anem a veure l'aragonès. L'aragonès és un aragonès actual, és un aragonès molt castellanitzat, segurament si el comparem amb l'aragonès que se parlava en el segle XIII. En altres reunions que hemos feito en la plataforma en defensa del Ayuntamiento de Aragón sí que nos hemos trobado un poco de un costado que no viva demasiada gent de l'aragonès patrimonial, de l'Alto Aragón de las Vals, però també se discriminava un poc a la gent del sur. Nos trobàvamos y eso que le llevaba muchas vegades a un mal desentendimiento entre todas las partes. Sin embargo, en Huesca, como positivo, lo que trobé de positivo, de que se ha escuchado a la gent del sur, pero a la Cetalment lleva representada mucho personal del Alto Aragón, que hoy además han continuado viniendo y eso es muy importante. Pero ahora quiero, Francho, que nos expliques un poco cuál va a ser el proceso de que hay ese segundo congreso y que, en qué va a consistir la comisión organizadora y al tu vaso, pues las achuntadas que se fallan de esta comisión, cada cuánto se van a reunir, aunque en lo chica o treballo va a estar cutio. Bueno, antes de explicar lo de los treballos que se fallan, una cosita sobre los aragonesos del sur. Isto é tamén unha cosa que caldrá charar moito desa realidad máis dispersa en Aragonés. Charamos del Alto Aragón como núcleo cereño, duro del Aragonés, pero tamén la xente que treballa con Aragonés se leva moitas sorpresas cando se va a lugares de la cordillera ibérica, sobre esos pueblos perdidos, e sente charar palabras moi parellanas a las que se charan en el aragonés del Alto Aragón. O sea, esos repuis, que muchas veces son más que repuis, son vocabularios muy amplios, y eso caldrá tenerlo muy en cuenta. Eso yo verá que yo una asignatura también, y bueno, a mí me fa muy togollo que sigas metidos trabajando de consulta en la comisión organizadora. Y ya respondiendo a la pregunta, ¿qué tragos se van a dar? Bueno, pues otra cosa de hoy era a constitución. Es decir, un grupo de triballo, ta fer todas esas faenas, ta organizar ese congreso. ¿Cuántas vegadas nos achuntaremos? Bueno, pues tantas como carga, como faera falta. Pues si yo estoy ahí una opinión personal que puede estar pues, una vegada cada dos meses, por ejemplo, las faremos en diferentes puestos, será pues una comisión itinerante. Y los trabajos que se van haciendo pues serán de definir qué queremos que sea el contenido de ese segundo congreso. L'aragonès en l'actualitat només se parla en les altes valls pirenaiques, és una llengua molt fragmentada. S'han fet diversos intents per estandarditzar-lo, però és una llengua que està ahí i és una llengua que està tan bé i que s'ha de tindre en compte, sobretot, a l'hora de comprendre tot el conjunt de les llengües més pròximes a nosaltres o les llengües nostres. I, evidentment, els pobladors aragonesos que vingueren a València i que, en molts casos, per la majoria, també aportaren el seu gran d'arena en aquesta configuració de lo que ja en el segle XIV era aquesta llengua valenciana pareguda però distinta de la catalana com els propis valencians indiquen. Fins ara hem parlat o hem mostrat dos oficialment dos llengües independents del valencià, per tant, no són la mateixa llengua i, per tant, encara que puguem entendre-les més o manco, doncs bé. I ara, per últim, anem a fer la del mallorquí. I en això tancarem i donarem peu a les preguntes. He trobat una de confitura, que és de sapa. Donde no deu repetir, que és de sapa.
I ara aquí davant les pistes que les tinc, què vols pensar que hi hem trobat? El patriarca, l'amo, el gran que ficava una amna trobada, molt bé. Molt bé, estupendo. Com van les pistes? Estupendo, alegren sa gent. Sí. L'estimo poc de bons ocorrer, per posar davant les vostres tendres. I mira el programa, mos coneixen el programa. Ja ho vols? Quan cap vols? Quant d'anys faig vol dedicar-me a les pistes? Escolta, jo tenia 14 anys, i mon pare ja se dedicava a això, anàvem pels pobles, i jo acompanyava. Aquell temps que no hi havia cotxos. Ja anàvem amb un gerrató? No, anàvem amb un cotxe. Ja que no era ni un cotxe? Amb un HP. Què diu, un HP? Un HP serà. I sempre un pare era, ara hem acabat aquell dia que era, comprem un cotxe nou. Fins l'any 63 no em vaig poder comprar un. Aquí entrant de molt molt conegut. Estupendo. Bona. Gràcies. Al final. El nostre, això no el veurem. Fins de tots. Aquest genet que teniu, es coen un per fer-ne... Mira'l. Això com un limpiador. No deixa res. Quin nom és aquest? Bolla. Bolla. No, jo no li queda. Bolla. Amb bolla no me'l faig ja. Per què? Per què? Per què? Tot aquí baix. Bé, i ara per despedir aquesta feina que hem hagut de gravar aquí a Campos, de sobrassada, d'aquestes dones que fan, d'aquest bolillo i de tot el que hi ha d'aquest poble, estem en Sonia Valda i em contarà com ha anat aquesta feina, com ha anat aquesta feina. Jo crec que al final el balanç és positiu. Sí. Perquè dijous van començar amb molt mal peu. La feina de tota la vida és dijous. Dijous la feina i divendres el firó. I dijous mos va fer diluvi universal de matí. I sobre baixa la ventada universal. Però vaja, sí, va ser horrible, però vaja, tot el que era la carpa, la feina de la sobrassada, va tenir molta de gent perquè la gent s'hi reconava, ahir van tenir un figó fantàstic, crec que fa anys que no havia estat tan bo, i avui ens ho seria de mercat i la feina de la sobrassada, com a comptar fins a les dues d'avui migdia i completarò amb aquestes senyores que fan randes i massetes i bueno, i van fora corda, jo crec que hem tingut un molt, molt bon dia. D'altra manera no ha acabat, les activitats segueixen, avui a hora baixa tenim la cursa de carretons, de ballar d'aquestes. Vendrem. Ui, d'aquestes, bueno, m'ho fareu molt contents. I això ha estat tot des d'aquí, des de Campos. Què volen de dir? Hem de trobar una confitura que és de sapa. Hi ha un poc de trampa i és que els registres d'aquests vídeos no són exactament els mateixos, evidentment. Sempre és més fàcil entendre una sola persona que està parlant donant el pacte meteorològic que una conversació. Però el que volia traslladar en això és que la intel·ligibilitat, o sigui, l'entendre's entre dues persones és un fenomen entre dues persones, no entre dos idiomes. I que pot anar des de no entendre absolutament res a entendre una part o a entendre tot. I que això depèn del coneixement que cada un tinga de la variant del contrari, de la persona amb la que estem parlant. Segurament, si estiguem un any vivint en Mallorca, entendríem molt millor una conversació entre dos mallorquins. Segurament, si un mallorquí intenta parlar amb nosaltres, intentaria parlar d'una manera que nosaltres el podrem entendre. Però el que jo volia fer-los veure en esta xerra és primer obrir les ments, diguem, aquest concepte tan maniqueu, tan clar, tan absolutament tancat de lo que alguns diuen que és la ciència, i en concret la ciència filològica, i en segon lloc, que vegin que la realitat de la llengua valenciana és una realitat molt rica i que els nostres parents, a més del català, pues, són molts altres que, encara que avui patisquen diferents problemes de substitució del francès, de substitució pel castellà o de substitució pel català, en el cas del mallorquí, pues, són variants romàniques, llengües romàniques com la nostra, que formen part de la nostra família.